A nivell personal, el dia que reps la carta, com... Yo con mucho cinismo, bueno, te lo tomas un poco a broma al principio y la preocupación gorda viene cuando ves o en mi caso, viene cuando he visto cómo se lo ha tomado mi familia, que es un tema que a nivel represivo pensaba que no era muy importante, pero al final cómo está emocionalmente tu familia, que se entera de esto, que tampoco tiene un poco la visión que tienes tú sobre esto de la represión política, etcétera, pues eso es un poco lo más impactante es un poco cómo gestionar esto colectivamente con mi familia para que no sea un drama. Quan veiem la suma de les quotes, tu veus una denúncia jurídica sense tenir cap tipus de formació en l'àmbit legal. Llavors, el que flipes una mica és amb els anys. Veus 11 anys de presó i veus la resta d'imputacions que ha hagut per mobilitzacions socials, com pot ser Can Vies, vagues generals, i en ningú sentit estic volent criminalitzar aquestes protestes, sinó que veus que la proposta la imputació, la proposta de pena és molt més gran i no ho entens. Després parles amb l'advocat i l'advocat t'explica que el que ha fet la Fiscalia per aconseguir una pena tan desproporcionada és computar com un mateix delicte diferents accions que s'han portat a terme durant tot l'any i que, per exemple, judicialment no són computables perquè tu no pots estar fent allanamiento de domicilio jurídico y desorden público al mismo tiempo, porque estás allanando un domicilio jurídico dentro de un espacio o estás haciendo altercados públicos. Entonces, la estrategia de la Fiscalía en cuanto a imputar y a sumar delitos uno tras otro no tiene mucho sentido a nivel judicial, según lo que nos ha informado el abogado del grupo. Parlo en el plànol jurídic, en el pla de la denúncia, amb el present que teniu ara mateix, com veieu el futur? No ho sabem, no ho sabem. Esperem que si continua el cas fins que acabi, que no és el que volem, voldríem que no s'hagi jutjats per això, però si continua esperem que no computin els anys necessaris per entrar a presó perquè seria desorbitat i no hi ha precedents, no hi ha gaires precedents d'aquest tipus. Això, quan vosaltres us assabenteu per, no sé si són per articles de directe, que és bàsicament que és l'Autònoma qui dona aquests noms i que presenta tot això, us ho podeu arribar a creure? Sí. Que els serveis de seguretat d'Autònoma facin un treball de persecució, d'acumulació de delictes i ho passin a la policia en un arxiu, era el tarannà de l'Autònoma a nivell de no parlar amb els estudiants i portar el debat polític pel tema repressiu, que ja va passar, per exemple, a Bolònia. Vull dir, el que és novetat en aquest cas és la quantitat d'anys, però no és novetat la dinàmica de... Que l'Autònoma es personalitzin en cap moment... A nivell fiscal potser no t'ho puc aclarar perquè, per exemple, no és el mateix una denúncia penal que un expedient, però que es perseguia a la mobilització estudiantil era una cosa que ja sabíem.